Durant dos mesos, la capella de Sant Corneli ha ofert aquesta imatge i ara s'ha convertit en això. L'obra de Raül Huerta ha generat molta polèmica. Des del primer moment, els veïns del centre van protestar perquè creien que donava una mala imatge de Cardedeu. Ara aquestes queixes han decantat a l'equip de govern a retirar abans d'hora el llençol que cobria la capella. Això no va agradar gens ni a l'artista Raül Huerta ni a la comissària del cicle Cardedeu amb l'Art Vigent. Jo em sento fatal i el Raül es va sentir superdolgut, no? Quan ens van dir s'ha de treure el dia tal, cosa que algú de l'Ajuntament no sabia. A Cardedeu s'ha comès un acte de censura perquè això és un atemptat a la llibertat d'expressió i de creació i això no es pot fer. O sigui, hi ha un codi de bones pràctiques que existeix fa uns anys i ara estan anant pels museus, pels centres, galeries d'art, on... perquè clar, el treball de l'artista és molt complicat. O sigui, tu qualsevol li pot dir treu aquest drap, o sigui, treu aquesta pintura. A mi també m'ha passat, que m'han tret coses d'alguna exposició, això fa nosa, bueno, no es respecta gaire el treball dels artistes, a menys que no siguin superfamosos, però això ja és molt complicat, no? En l'acte de protesta, el llençol de la capella es va convertir finalment en una llarga corda que va donar la volta al monument. Mentre amics i companys de l'artista i la comissària simbolitzaven el que creuen que és una repressió de la llibertat artística, va arribar el regidor de Cultura, Miquel Pujades. Tota aquesta polèmica de la capella, al meu entendre, ha sigut una decisió finalment equivocada. No? Crec que s'ha de partir de la reflexió de que potser se'n va fer un gra massa i que tot just per 15 dies que restaven d'exposició potser no hagués calgut prendre aquesta decisió. El que passa que, de fet, aquest tipus de decisions es prenen d'una forma, diguem, conjunta, on alguns hi podem estar a favor, altres en contra, però al final sempre el que compta doncs, és la majoria d'un govern. No? De polèmiques com aquesta n'hi ha hagut més d'una. El projecte de Luz Broto de treure una pedra de la capella de Sant Corneli ja va aixecar molta polseguera, tant amb els veïns com amb el mateix museu. Amb l'Estany estem satisfets de l'impuls que li ha donat al seu comissariat. Ha estat molt engrescador. De fet, va portar també la Luz Broto, la primera del cicle, i aquesta noia ara fa poc també ha aconseguit un reconeixement i un premi artístic. Aleshores, pensem que les propostes que ha fet l'Anna han sigut molt interessants i totes sempre amb un punt de polèmica, perquè molta gent a vegades no entén aquest tipus de propostes, però que tot és una miqueta en la línia del que ha de ser l'art vigent. No ens hem sentit gens ajudats, o sigui, no han confiat en nosaltres i no han fet la seva part, perquè jo sí que he fet la meva part. No? Si ells volen posar una pedra, un llençol, el que sigui, jo soc també responsable d'això, per tant, per això estic aquí explicant i diré el que sigui i faré el que sigui. Però els altres una mica, el més fàcil, no? Sigui com sigui, Anna Estany acaba els dos anys de comissariat amb un mal regust de boca, però contenta per haver aconseguit situar les exposicions de la capella en el centre d'atenció, sigui per bé o per mal. Que parli.